Bona nit. I seguint amb la nostra campanya Endavant amb la Modernor, avui tractarem un fenomen completament modern. Un fenomen que està afectant a la gent en aquesta recta final del segle XX amb tota la seva intensitat. Ens referim a la violència. I considerarem la violència en relació precisament a la modernitat. No ens enganyem. Qui no s'ha sentit violent en algun moment de la seva vida? Qui no ha pensat en les últimes 24 hores en clavar un ganivet al coll de la seva dona, al seu company de treball, al seu amic? No ens enganyem, no ens enganyem. La violència és tan natural com respirar, com fer borilles o com passar un semàfor en vermell. I per parlar de violència a casa nostra tenim amb nosaltres en mossèn Camil Costes, i el psicòleg, doctor Rambo Sistac, que ens explicaran tot això que volem saber sobre la violència. Qui vol començar? Per favor, senyors, intentem centrar el debat. Intentem centrar el debat. A veure, vostè què opina de la violència? Per favor, separi-se!